penso que hi hem d'igual ara. Molt bé. No, despistat que no sabia si, si havies vingut a l'altre dia. Molt bé, molt bé. Comencem just ara. Doncs avui ens tocarà introduir-nos ja en una espècie ja de Santa Santorca, o almenys de Santa, de preparació. En aquesta pujada d'aquí d'animalets, entrem en el 84. En el 84, que són els, en realitat es diuen, són un grup, una sèrie de grups d'animals, que un es diuen entomocordats, uns altres procordats, uns altres, una sèrie de coses així, oi? Estomocordats, urocordats, cefalocordats, etc. Tots tenen el comú denominador de cordats, perquè tots tenen una corda. Aquesta veu, perdó, és d'aquí. Sí, és d'aquí. S'està fent classe de francès. D'acord. Se sent massa. Se sent massa. I se veu ara. Que cridi una mica més jo. Dic, sóc piralla. Però no us puc dir res en educació, no, oi? Amb delicadesa. Sí, és possible. Sí, ja ho diré. I si no pot ser, que mira, que ens aguantarà. Sí, sí, que tenen una cosa que es diuen, és a dir, que estan amb una corda, aquí darrere, amb una corda de nervis. O sigui que és una centralització que avança. Recordeu que vèiem l'altre dia els simpàtics, els simpàtics, que era una cosa que el pare simpàtic estava molt enganxat en els llocs. I l'orto ja començava a centrar-se més, no? L'orto simpàtic. Aleshores hi ha un sistema, que és el sistema més original de tots, que cada metàmer, cada un dels anells, dels anèl·lids o de les tènies o el que sigui, no? D'aquests certs metaveritzats, recordeu que dèiem que estaven tots repetits així. Doncs en cada un d'aquests anells hi havia, doncs, un sistema de nervis tan sensitiu com motor per moure l'anell aquell. Sensitiu per captar les coses de fora i motor per actuar a fora. És a dir, per tant, és un sistema de relació. Però, és a dir, el sistema parasimpàtic era un sistema vegetatiu, neurovegetatiu, perquè funcionés internament. El sistema ortosimpàtic ja era un sistema de relació cap a fora, o almenys d'inhibició del que impedís la relació cap a fora. I per tant preparava la relació cap a fora. Però és el sistema aquest, que se'n diu sistema somàtic, el que, doncs, ja és una part del sistema nerviós central. És a dir, el sistema nerviós central és un sistema que, doncs, primer que ho sintetitza tot, i segon que ens relaciona amb el món exterior d'una manera molt eficaç. Però així com l'horto simpàtic estava sobretot per causes extremes, per situacions extremes, de fugues, d'atacs i coses d'aquestes, ara aquest sistema nerviós central servirà, doncs, per relacionar d'una manera normal, ocorrent, amb la vida externa, també per agredir, també per demanar-se, també per fugir, per tot, però també per tranquil·lament, doncs, aconseguir menjar, per jugar, per tot el que calgui, no? Però a més, aquest sistema integrarà tots els anteriors. És a dir, els anteriors no quedaran independents totalment d'aquest, sinó que aquest i els altres seran també relacionats. És la màxima perfecció, podríem dir, no? Per tant, ara entrem en el sistema nerviós central. El sistema nerviós central, diem, és una novetat en quant que és central, no en quant que és sistema nerviós, perquè tot eren coses que ja existien, solament que les neurones es van ajuntant i després, és a dir, dintre de cada anell es van ajuntant i després entre els anells també es van relacionant cada vegada més. I no és només una juxtaposició. No és que cada anell, doncs, el cervellet de cada anell està en relació amb l'anterior, sinó que a més hi ha coses que comencen aquí i acaben aquí, coses que comencen aquí i acaben aquí, és a dir, que pugen i baixen, oi? Doncs moltes connexions. És a dir, que es va fent cada vegada hi ha una integració més gran de totes les neurones. A més, no cal dir que a cada anell tot està repetit dues vegades. Aquí ho hem dit. Tot està repetit dues vegades, tot és simètric. Doncs bé, aquesta espècie de centralització, que jo en diria la carretera central, l'eix de carretera d'això a Amèrica, hi ha una carretera que va des de l'alt de tot el Canadà fins a baix de tot de Xile, o de l'Argentina, per on passa, per exemple, gent normals, doncs que és la carretera interamericana, que en diuen. Hi ha una carretera que va de punta a punta,
que aleshores hi ha tants ramals en cada un dels llocs. Però nosaltres també tenim una espècie de carretera central, que va des de dalt a baix, tota seguida, i tot relacionat amb aquella carretera central, i després doncs, tota una sèrie de coses laterals. Però no ho mirem només com una carretera, és a dir, com una sèrie de nervis, o sigui, com uns conductes nerviosos. És que a més, a cada nivell, doncs, hi ha una quantitat enorme de centres nerviosos, és a dir, cada nivell és un centre nerviós, un ataca amb el centre nerviós, un ataca amb el centre nerviós, és a dir, és una espècie de columna de centres nerviosos. I això és importantíssim. Això és aquesta coseta blanca que deia abans, oi? Que, doncs, amb el coll, amb l'espinada del pollastre, doncs, trobem una coseta blanca dintre, oi? Sí, sí. I que amb les costelles dels becs, doncs, també hi ha una coseta blanca a cada costella, no? És aquella coseta blanca que és la medul·la. En els animals aquests que dèiem, aquests animals, els eriçons, les estrelles de mar, doncs aquests, la medul·la, bueno, aquests animals són molt estranys perquè tenen una simetria diferent dels altres. I quan jo dic que són portats, em refereixo a cada un dels elements de la simetria, perquè a més de ser com els cucs, oi, que són repetits dos vegades així, i això es va repetint, etcètera, oi? Els anèl·lids són així, no? Doncs, a més, aquests senyors se'ls ha ocorregut, tot això d'aquí agafa una forma, diguem-ne així, per exemple, no? Doncs les estrelles de mar n'hi ha una així i una així. I cada una... Enteneu que vull dir? És com si fossin cinc cucs lligats, que tenen en comú la boca, l'estómac, algunes coses més, aquí al mig. I alguns, això s'ha anat engreixant, això d'aquí s'ha anat engreixant, i s'ha fet una paret així i s'ha quedat pràcticament rodons. Llavors ha desaparegut aquesta i aquesta, oi? I ha quedat aquí al mig, així. Així, tenen unes formes així. Entenem el que vull dir? I tot així rodó. I això són els eriçons. Si els eriçons semblen una sola cosa, són cinc coses, són cinc animals enganxats. I així, vull dir que he posat eriçons i estrelles. Hi ha unes altres coses, els ofiuroïdeus, que tenen una forma comú, només tenen aquest disc en el centre i les cues doncs són així, oi? Són unes cues així, és a dir, hi ha diferents animals d'aquestes. I el més curiós de tots aquests animals és l'amfioxus, que és un animal que quasi no es coneix, que està a les platges, en algunes platges, enterrat, tocant el mar. L'amfioxus, que és el que s'assembla més després ja dels vertebrats, és l'avantpassat immediat dels vertebrats, que té una forma així, i quasi no es veu més que això, té una miqueta com una espècie de per aquí, de bigotis sensitius, una miqueta d'ull, molt poquet, i llavors té la corda aquesta aquí dalt. I aleshores té tot de brànquies així. Té pràcticament brànquies en tots els anells. Després ja els peixos se reduiran aquí les brànquies totes, i els altres es quedaran tancades, etc. I aquest animal doncs, té la corda aquesta, però encara no tenen vèrtebres, els vertebrats són, apareixen aquí dalt, en el 85. És a dir, que aquesta corda no està protegida per ossos. Tots aquests animals que us he dit jo ja eren vertebrats. Eren uns animals que la medul·la la tenen coberta en cap a òssia que la protegeix. Però tots aquests animals que diem, els eriçons, les estrelles de mar, aquest, etc., doncs no tenen encara ossos. És curiós que els animals inferiors, això és una cosa de passada que diguem aquí, no? Aquests animals que per aquí, sobretot aquí a l'Europa, els mol·luscs, aquests, els crustacis, etc., doncs són uns animals que són els primers que desenvolupen ossos. Uns ossos molt especials, molt tous, però ossos externs, una cosa que se'n diu exoesquelet, esquelet extern. I llavors doncs, és el primer experiment que es fa d'esquelets. O hi ha alguns animals inferiors que tenen agulles i cosetes, però poca cosa. Llavors, aquest experiment de l'esquelet doncs, té l'avantatge que no se'ls mengen. És una protecció, una cuirassa, els mol·luscs tanquen les valves i allà fa un altre menjar i no es menja res. És una protecció externa molt bona. Ara tot és el que sigui exoesquelets, cargols també, etc. Però tots aquests exoesquelets doncs, tenen l'inconvenient que impedeixen créixer. I són un inconvenient, és com venia a l'edat mitja, que faltaven aquelles cuirasses, tots aquells guerrers de l'edat mitja, i per empallar allò doncs, tenien d'anar com a autòmetre, perquè era una cosa la part incòmoda. I en canvi, doncs, avui dia no s'hi van per aquelles coses de complicar, només un cas al cap, però... Llavors, doncs, precisament a partir dels vertebrats, s'inventa l'endoesquelet, a partir d'aquí
s'inventa un esquelet per dins. I aquest esquelet per dins és interessantíssim perquè és un esquelet molt especial. Nosaltres tenim una idea molt matussera i molt barruera de l'esquelet. Tenim, pensem que són una espècie de rocs en forma de calissa, posats així. I va ser precisament el Trueta, aquest català universal Trueta, el que va aprofundir més l'essència de l'os. I va descobrir que l'os en realitat és viu. Tot ell atrevessat de genoets i de coses, i en cèl·lules vives dintre, cossos cel·lulars, etc., que se'l mengen ells mateixos quan els convé i que quan convé els van créixer, etc. És a dir, que té molta mobilitat l'os si li deixem tenir mobilitat. I l'os és molt adaptable i per això els ossos tenen aquestes formes de complicades, aquestes coses que s'adapten molt als moviments, a les insercions dels muscles, a la utilitat pràctica per la lesió, etc. És a dir, l'os intern és un os controlat des de la vida i envoltat de vida. Encara que en si mateix l'os és una cosa més viva, és matèria, és pedra calissa, doncs no obstant està fet d'una manera tota a base d'unes agulletes molt fines que es poden desfer o refer o el que sigui, no? I per això les persones quan es posen molt nervioses doncs diuen que es mengen els seus propis ossos, oi? Se'ls desfan les vèrtebres, llavors li venen doncs desviaments vertebrals i coses d'aquestes. És molt interessant. A veure, els ossos són molt influenciats per la vida, estan controlats per la vida. Llavors hi ha persones que els fan créixer, persones que els desfan i hi ha de tot. Tant, el que passa que certes coses costen més de curar que altres, perquè també doncs, són més lentes de fer-se molt bé i quan s'han fet molt bé de vegades hi ha processos químics irreversibles i coses d'aquestes. Però en principi el que hauríem de fer és estimar els nostres ossos. I no només els ossos els tenim completament atrapats. Aquí la musculatura i sobretot els nervis tenen els ossos xac. Perquè l'os el fa servir per moltes coses. No? És un tast útil, és una eina. No? I llavors la gent se derrota els ossos, no els deixa viure. No els deixa que hi hagi circulació, per això s'han de sentir els ossos. Se'ls ha de deixar viure. La gent que està nerviosa està així, llavors l'os queda atrapat i no hi passa sang ni tal. Especialment les puntes dels ossos, les puntes, la part allà més envoltada dels ossos una mica llarguets, són importantíssimes per moltes funcions. Allà es fan els glòbuls vermells, allà es fan els glòbuls blancs, allà es fan les immunoglobulines, que són les coses que treuen la immunitat contra les malalties, etc. És a dir, que el moll i sobretot les puntes dels ossos doncs tenen una activitat impressionant per la vida humana. I per tant, doncs, els has de sentir. I precisament les artrosis es fan en les articulacions. Que és el lloc que més aviat, quan estem nerviosos, les tenim agafades així, perquè com que és el lloc que no és el màxim joc, els nervis es posen en aquests llocs crucials. Hi ha gent que quan té por se li flaqueixen els genolls. És una articulació. Les articulacions aquestes del peu i dels dits del cos, que seguida se'ls fa molt bé per culpa de falta d'articulació. És a dir, que hem de deixar unes bones articulacions com la gimnàsia, l'exercici, tot això, doncs, però sempre es tracta d'un exercici, una gimnàsia realment relaxada, vull dir, hi ha gent, per exemple, que jo li dic, tu no camines mai, i diu, sí, camino molt, però com camina? Mira una persona que està despatxant en una botiga, que està sempre, perquè caminar no és un caminar que faci bé, és un caminar que sol fer mal, el que fa que ve caminar és un caminar suelto, un caminar àgil, un caminar llarg, obert, i això. Amb el calçat bé. Exacte, tota una sèrie de coses, no? I bona respiració i tot això. És a dir, no és la materialitat de fer exercici, és com es fa l'exercici. Això que els que es fa no és per res, i això que com es fa serveix per molt l'exercici, no? Però és millor que se'n passi, I penseu, a més, que és clar, això, si algú estudia una mica de física, doncs els ossos ens donen unes avantatges terribles sobre els animals que no en tenen. Tenim una capacitat d'actuació a base de palanques impressionant, és a dir, tot és un sistema de palanques que permet que una cosa que pesa com un dimoni, allò que dèiem, recordeu quan parlàvem de les persones que estan amb xabassana, que estan amb relaxació total d'un cadàver, doncs que intenten pesar, oi? I quan has d'aixecar una persona que està fluixa, que està deixada d'anar, diu pesa com un mort, perquè el mort no s'ajuda gens, en canvi el viu s'ajuda contínuament, i per això no pesa, no sent sensació de pes, i és perquè tot un joc de palanques preciós, oi? Que fa que no te n'adonis del pes que tens. I això és un descobriment de la naturalesa. Ara, els que saben física saben per què passa això, perquè en què consisteix que tenim palanques, doncs una cosa que se trobi impossible és terriblement fàcil de fer. Allò que deia l'Arquímedes, donem un punt de suport i us aixecaré la Terra. Volguem dir, jo em veig amb ànims d'aixecar una cosa que pesi tant com tota la Terra. Jo sol.
Ara l'únic que necessito és un punt de suport i que el braç de la potència sigui molt més llarg que el braç de la resistència. Ja està, i m'oblidaré el que sigui, el que sigui. El fet que, per exemple, nosaltres caminem més fàcilment en bicicleta que a peu, és a dir, fer més quilòmetres més fàcil, és degut a un problema amb palanques. En canvi, tenia de ser al revés perquè t'has de trasegar-te a tu i la bicicleta. I no obstant, doncs, tens molta més força. I això és la gràcia de les palanques. Doncs el cos humà té tota una talla de palanques molt ben muntades, que pot aixecar un pes gran i sense adonar-se saltant i ballant, és com que no fa res. Per tant, els ossos s'han de cuidar molt. Després, especialment, això ens tocaria parlar més endavant, però ja no ens en recordarem, segurament. Perquè allà, encara que en el número 85, encara que allà és on apareix les vèrtebres, lo important seran unes altres coses. Això és una cosa una mica accidental. I per tant, aprofitem de dir-ho ara. No? La medul·la està en nosaltres, en tots els vertebrats, està doncs, tapada, està coberta per les vèrtebres. I aquí no les he dibuixat, això és un tros de medul·la, és un tall enormement engrandit, com si la medul·la estigués així. I això és un tall així, oi? De mitja, i per aquí hi hauria l'altre mitja així. Doncs aquí fora, encara molt més gros, està les vèrtebres. Molt grosses, és a dir, la medul·la és petitíssima comparada amb l'os que té. L'os és molt gros i el foradet és molt petitet. És a dir, la coseta blanca del mig és molt petitet. Doncs les vèrtebres, ja us vaig explicar, oi? Que l'home ve dels vertebrats animals, els vertebrats animals, els peixos ja ho tenen senzillíssim, oi? Ho tenen totes les vèrtebres posades així i com que estan surant en l'aigua, doncs cada una que pesa cap avall, cada una que pesa cap avall, és tirada cap amunt pel pes del líquid que desaloja, que dèiem al principi d'aquí, aquell principi de Pascal, bueno, no sé quin és. Però vaja, doncs els peixos ja sabeu que doncs, pesen poc perquè l'aigua els fa surar, quan nosaltres estem dins l'aigua pesen menys de quan estem fora. Entenem què vull dir? Per tant, cada vèrtebra doncs, fa un pes petit i totes pesen per un igual i totes són tirades cap amunt per un igual i per tant és una cosa en equilibri, una cosa ben feta. Els animals que són terrestres, i les aus doncs, ho tenen també l'aire, els aguanta amb un sistema que tenen, però vaja, deixem les aus que són una branca que no ens interessa a nosaltres, però els animals terrestres doncs, fan com una espècie de pont. Doncs fan com una espècie de pont, com dues columnes, i aleshores això recolza aquí i aquí. No obstant, ja hi ha animals que tenen una espècie de... Això és una cosa inestable, és a dir, això va néixer així, els primers vertebrats van néixer a l'aigua. I després, a poc a poc, se van anar adaptant a la terra i es van adaptar a base de fer-ho així. Però ja hi ha animals que, si els veieu, l'esquerra els fa una espècie, els fa al revés. És a dir, aquí tenen els dos això i fa així. I aquí tenen el cap. I aquí ja tenen un sot. Però quasi sempre els animals que tenen aquest sot així ja són animals que estan influenciats per l'home, les vaques, oi, que se'ls dona molt terme i tenen una panxa grossa, però normalment que els hi pesa molt així, oi, es van ensorrant i cavalls ja estan baixats, estan alimentats, oi, es van ensorrant així. Però en principi l'animal més aviat és així, a més sol tenir aquesta part primera més alta i aquesta més baixa, aquestes, bueno, això no sé com va, així. Doncs, i aquí doncs, el cap baix per menjar, oi? Solen així, tenen més aviat aquesta posició. I és curiós doncs, que normalment un animal de la selva, el ventre el té prim i tota la part del tòrax oi, la té ampla. Sol ser així, com que estem anant cap endavant encara més, oi? Diríem, encara més així, oi? I això és molt sa, perquè la capacitat toràcica augmenta, captes més això, captes més aire, i a més, doncs aquí les vísceres, en comptes de com en l'home, que totes li queden enclavades així, cap avall, perquè estem sempre a peu dret, doncs els altres les tenen molt lliures per aquí, les vísceres. És a dir, que tenen les vísceres, totes les dipens aquí lliures, i no es fa pressió sobre les vísceres. Entenem, estan penjades totes del sostre, per dir-ho d'alguna manera. Tant és un equilibri encara d'esforça bo. En canvi, quan l'home es posa així, es posa dret, doncs totes les vísceres li cauen cap avall, com que té aquests ossos de la cadera que no es poden bellugar, són una espècie de caixa així, tot així, doncs tot queda enxufat dintre d'aquesta caixa i l'únic lloc d'expansió que tenen és cap endavant i es fan les panxes aquelles que es fan grosses. I l'home, posat dret, doncs aquí està el cap, aquí estan els braços i aquí estan les cames, doncs el pit se li ensorra i el ventre se li llisca es va fent gran. És al revés exactament, el pit se va enfonsant i el ventre es va fent gran. I llavors això és totalment antigènic, dolentíssim. S'hauria d'estar tieso, i llavors el pit ben sortit,
l'esquena per la banda alta enfonsada, no així, sinó així, això cap enrere, i aleshores el ventre doncs ensorrat. Això seria la posició, però tot això és fictici, vull dir, això és forçat. Això és el que dona la naturalesa. Entenem? I si a més, al damunt de tot això, vas sempre assegut, que llavors això queda ensufat aquí, es talla la circulació de les cames, es talla la circulació del ventre i el ventre doncs entollat, la sang que no circula i tot, tot queda malament. Les cames també es fan velles de seguida, la circulació no va bé, perquè està tallat per aquí, i si només hi afegeixis vestits apretats i assegut, encara això ja és el final del final. Que això, la immensa majoria de gent que està a oficina, doncs hi facis. I pensem tot això. Però jo no anava a tot això, això són derivats de derivats. Jo només anava a l'espinada, només, estrictament a l'espinada. L'espinada, posat així, equival una mica, oi? A aquelles cases, oi? Que tenen unes portes, unes entrades així, i llavors aquí hi ha unes pedres posades totes així. I suposo que ja sabeu que d'aquesta forma sempre és una mica més ample d'aquí que d'aquí. I al ser una mica més ample no cauen. Ni s'aguanten. Per muntar-ho s'ha de posar un bastiment de fusta, una damunt de l'altra, i llavors quan hi estan totes posades treus el bastiment de fusta i s'aguanten. Doncs una mica les vèrtebres aquestes també estaven fetes per aguantar-se d'aquesta manera. Perquè si no es va, si no s'aguanten, són peces petites que no s'aguanten, caurien totes. Llavors resulta que les poses verticals i s'han d'aguantar totes com una espècie d'equilibri com els nens que fan els castells aquells que s'aguanten de casualitat, no? I tal que a vegades una mica et cau tot. Unes peces tan petites, totes posades una damunt de l'altra així i totes independents l'una de l'altra, és a dir, que totes són fontes, que no és un os, que és rígid, doncs a la primera acabada aquest cau cap aquí, aquest cau cap aquí, aquest cau tot a terra. És a dir, és molt inestable, l'espinada és terriblement inestable. De tota manera, ja suposo que sabeu que les vèrtebres, podríem dir, són una mica així. És a dir, que les últimes són molt més grosses que les primeres. Això ja li dona una certa estabilitat. Això és una llei normal, que a més és molt divertida, és una llei de la vida, per oposició a la llei de la matèria. És a dir, la llei de la vida resulta que les coses que més es fan servir es desenvolupen més. En canvi, en matèria, les coses que més es fan servir es gasten més. Les lleis físiques, les coses que van gastar més. Un cotxe, com que no es viu, per més el fa servir més, ja està, més bé ja està. Doncs resulta que en els ossos que es fan servir més solen ser els més grossos. És a dir, es fan grossos perquè es fan servir. Si nosaltres en comptes de caminar amb els cames, caminéssim els braços, tindríem els ossos dels braços com tenim el fèmur i els ossos de les cames. No? I el fèmur, que és el que treballa més i tot, és el més gros, el més fort. Doncs també les vèrtebres, aquestes que estan aquí baix, són les més grosses perquè són les que reben tot el pes de dalt. I llavors van fer grosses, grosses, grosses per l'esforç. Els iogues que fa, les sanes dels iogues que s'han posat del revés. Oi? Però amb el cap allò, allò que en català en diem la figuereta, que és posat el cap aquí i el cos així, i llavors mirant de frent a l'esquena doncs els braços van així i així, oi? Però vull dir, tocant a terra això, això i el cap, que fan un triangle així, oi? Llavors doncs els peus aquí dalt, tot ben recte, així està amunt del cap, així posat així, oi? Tot ben recte, això sí, no? Doncs això té l'avantatge que en comptes d'estar així et poses al revés, entenem que vull posar així, llavors resulta que aquests ossos d'aquí, que són els d'aquí, comencen a fer més grossos i més forts. I a més creixen també la longitud. Però a certa edat ja no, oi? Si ja tens més a mig... Hi ha una edat que no, que és l'edat en què t'has mort. Aquella segur que no. Però mentre no es mor ets viu. I mentre ets viu es poden fer coses. Ah, sí, bé, bé. I això de matar els vius és una cosa que tenim el costum. Oi? De matar els vius quan encara viuen. Que li donis disgustos a la mare perquè mires vellet i tal. I tots els fills comencen a amagar coses, els pares a l'oció i l'han posat a l'intern del cel, l'han posat a l'oció, no? És a dir, el sepulcre, l'han posat a l'oció. No, perquè no canvia, és veritat. Doncs seran al tanto, perquè les persones grans de vegades falten forts, el que sigui, però això d'amagar els i les coses molt, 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 és anar-los retirant, retirant i ja com uns inútils, oi? No té per què fer-se, això. Però vaja, en cas és difícil. Doncs, la persona que fa aquest exercici així, doncs es fa més alta, perquè li creixen les vèrtebres. I està contenta. Però això ja no ho faig mai. Jo m'he petit i neix un mig centímetre més, quasi més d'un any. I fas això?
Jo que sóc un terra ràpidament. Ara veig que no sé si és carpós, però és ok. Us adverteixo que ja es comprèn que si l'arquitectura era per estar així com els mamífers o el que sigui, o així com els peixos, el posar-se així és una cosa que desequilibra. Llavors el posar-se del revés us compensa. Ja us deia, em penso que us deia l'altre dia, que la naturalesa va molt de pressa a regenerar-se. Llavors només que estiguis una estoneta ja et fa molt bé això. És una cosa que és molt bona. Jo ho recomano molt, aquí, aquest és el que jo dic, que no el faig, però sí que el faig. A pesar de tot, a pesar de que hi ha forat els vostres, però jo el segueixo. Doncs, què? Sí, s'hi coneix, eh? S'hi coneix. Sé què? Això no. El que passa és que fer-lo ben fet és difícil. Sí? Fer-lo perfecte. Fa 5 anys que l'estic intentant fer. Ja t'hi va buscar, mira. El que passa és que... Jo no sé si no sé fer. Bueno, jo no el faig perfecte. És a dir, fer-lo perfecte estàs d'aixecar sense dones tensides. I això ja no ho sé fer. Jo dono una petita tensideta, una petita això, el peu així, pugui posar un cip, ja està. Però l'essència de la sana és estar-se així. I després la forma d'arribar-hi, la forma de tornar a terra, pot ser més perfecta o menys perfecta. Jo ja reconec que la faig imperfecta. Però no m'estalvio per culpa d'aquest egoisme, no?, l'estar-me així. Sí, sí, amb el cap a terra. Hi ha un altre exercici que et poses així i tot el més que vulguis. Un altre exercici que és amb el cap, amb el nas així. I aleshores el cos així. I les cables, els braços, se recolzen així. Entens? Que és més fàcil. Que jo l'he fet molt maco, però normalment no fa tan maco. Però hi ha dues formes de fer-lo, oi? Hi ha una forma que et quedes una miqueta així i així, oi? Una miqueta així i amb les mans que et colles així. Enteneu que ho diré? Quedes una miqueta ballant, ja et diuen aquest, oi? El sarvangasana. Aquest és l'universal, aquest és l'exercici màxim del ioga, de molt fa aquest. I és molt bo, boníssim, va molt bé. Costa una miqueta perquè te quedes molt així, i això d'aquí s'activa molt. I és com un dels cervicals, què? Esclar, bueno, llavors quan anem fent poquet a poquet, i no fent tant, et quedes més així, pots quedar, per exemple, o així, o així, m'entens? I no t'han aixecat, i sempre vas aixecar una mica que vas poguent, no? I tot això es pot ajudar, i la gent gran pot posar-hi cadires, i pot posar-se contra la paret, i pot fer el que vulgui, home. Vull dir, fer-ho mal fet que no fer-ho. El que passa és que el fer-ho mal fet se'n mal tant com ho fas, perquè el que s'ha de vigilar sempre no força res. Llavors pot petar una osa, pot luxar un tendó, el que sigui, no? Ara, tots aquests exercicis, tots aquests són molt bons per compensar tot això que us deia. No solament l'aspecte de les vèrtebres, sinó l'aspecte de les vísceres. La circulació de la sang de les cames aquí queda totalment regenerada. El ventre és caigut, si estomes caiguts, tot això es tornen a posar bé tots. Per tant, tota la circulació del ventre queda d'una altra vegada recuperada, etc. I després baixa la sang al cap, i és bo per moltes coses, eh? El cor té un massatge invers, és a dir, quan estàs penjant així pujat en l'aire, llavors resulta que el diafragma està així i el cor amb el diafragma així del revés, entenem què vull dir? I aquí tens els budells, aquí tens tots els budells, aquí tens els budells, i aquí estan els pulmons, del revés tot, ho enteneu això? Però vol exagerar una mica, doncs el cor és més gros, és així. Llavors cada vegada que apretes així fas un massatge de cor al respirar, del revés de com el fas sempre, normalment el cor està damunt del diafragma, i quan el diafragma puja fa així, aquí és tot el ventre que pressiona així, és un massatge de cor bo. Per compensar, si anéssim d'aquesta manera llavors hem de fer el que fem ara. Esclar. Sí, és imperfecte però compensa a una altra imperfecció, i la suma de les dues imperfeccions contràries donen una perfecció. Esclar, això seria el normal, sí. L'estructura arquitectònica és aquesta, saps? De vegades quatre potes, sí, ho recomanen, eh? Ho recomanen, hi ha totes tècniques mentals que quan puguis a casa teva, quan em vegi ningú, que menys ho quatre potes. Tots els nens ho fan. Però quatre nens doblegats o no? O així? El millor és sense nens doblegats. El que passa és que ja teniu els braços molt massa curts. Perquè... Jo també ho feia. Els animals no van molt més doblegats. Sí, els animals també van molt més doblegats. I a més ho he pintat aquí. Mira, això és el genoll, això. I ho tenen sempre doblegat. Però la cuixa, oi, és així, la part estreta és així. I això d'aquí és el taló. Això és el taló. I llavors els ditets estaran aquí. Això és la planta del peu, que ells no toquen a terra, que és una vara llarga,
i després aquí estan els dits. I encara hi ha animals que encara ho aixequen més i els dits també els posen així i només hi toquen les ungles, que són els cavalls i tots aquests, els ungulígrads. Després hi ha els digitígrads i després hi ha uns altres que els hi toca tot això. Per exemple, les... Aquí... Sí, l'elefant. Sí, l'elefant, segurament. No, el gos, no, el gos, el cavall. L'os. Això mateix. Bé, seguint amb això que us deia d'aquí, una altra avantatge que té aquesta, el posar-se invertit és que normalment quan estem de dret, drets o segurs, el que sigui, doncs aquesta part d'aquí, tota aquesta part d'aquí alta, doncs no li arriba massa l'aire nou. L'aire entra i es queda per aquí. Entenem que ho diria, es queda per la part baixa, però per la part alta no hi entra. I llavors aquesta part s'atrofia i de vegades doncs, és focus d'infecció i coses perquè li falta vitalitat, perquè no fa servir. En canvi, posat del revés, aquesta part doncs, li entra tranquil·lament. Entenem? Moltes pulmonies s'ha de per aquí dalt, per culpa que és una part que la fa servir poc i tal. Però també la part baixa també està podrida normalment perquè l'expulsa l'aire no el pot expulsar tot. No tanques tot. I sempre queda un aire residual, que se'n diu. Aquest aire residual, com que és d'anhídrid carbònic, que pesa més que l'oxigen, se'n va cap avall. I per tant també queda una zona bruta aquí. I al posar-te del revés, aquesta zona també queda neta, perquè no pesa buides, aquest anhídrid carbònic residual, et queda per aquí escampat i com que aquesta part està sana no li importa de sinó que avui és una regirada sí. I una netejada de pulmons també, que és també bo. I moltes coses més, ens estaríem dient moltes coses. Aquest exercici mateix diuen que és el rejuvenidor. O sigui, que allò que parlàvem de l'antitemps i coses d'aquestes, doncs a nivell biològic, doncs l'antitemps és aquest exercici, que torna a jove des de vell, senzillament. I val la pena. Un exemple, però entre altres coses, el cervell, com que el tenim sempre dalt de tot, doncs les venes tenen poca pressió, perquè és la part alta que costa més d'arribar, no? Tenen poca pressió, són toves, les parets de les venes són toves. Et poses del revés i sembla que et vagi a rebentar alguna vena. I algú se li ha rebentat alguna vena, sembla que és un exercici, perquè no les tenia endurides, les parets de les venes. I s'ha desmaltat. I ara es ve poquet a poquet, una estoneta, no funciona gaire, perquè a poc es vagi endurint. Però és bo, perquè després les venes s'agafen força, les parets de les venes, veus, es van fortes. I llavors també la circulació del cervell és més intensa, i per tant és més bona, també és bo això. I mires el món del revés, que és bastant interessant, perquè com que tant del revés del món m'estàs dit el dels albers. Això és una altra qüestió, fer filosofia estar així, també és una posició per meditar. Hi ha llocs que es passen 5 hores així, oi? Sí. Que és una forma de mirar el món una mica diferent de la normal, oi? Però és interessant. Però també una altra cosa curiosa, allò que us deia de la joventut, és que la cara, com que té poca pressió de sang, doncs no arriba en els capil·lars més petits, que són els de la pell. I aleshores la cara s'arruga i es fa vella. En canvi, quan estàs així, apreta fort i arriba fins a la pell. I aleshores la pell és la manera més bona de que la pell es rejuveneixi és que tingui irrigació per dintre, no capes, o diguem, greixos i coses de cremes i coses d'aquestes de fora, sinó des de dintre mateix, oi, que dintre. I per tant, les persones que fan això es tornen joves, les desapareixen les arrugues, la cara és més un rosadet, els ulls més transparents, i tu hi ha una curiositat, que val la pena, no? Aquesta mena d'exercicis. Bé, després d'haver dit tot això, tornant una altra vegada a les vèrtebres... Aquest exercici l'havia fet tot sol o convé abans de fer un tren plantament? O convé abans de fer un tren plantament, com fa per les posicions d'allò o això, abans de fer aquest exercici d'arribar a aquesta sala... Ah, quan deia sola, pensava que volies dir sola o acompanyat. Acompanyat d'altres persones. Tu volies dir acompanyat d'altres exercicis. I per això ho hem de tenir. Sí. En general és millor un tren plantament, sí. Sí, també es pot ser sol, però normalment es fa al mig d'altres coses. És l'antabònic d'aquest. Sí, això després. Fet aquest és l'antabònic d'aquest, que jo us ho vaig explicar una mica l'altre dia. L'antabònic d'aquest que li diuen al peix, doncs t'asseus, assegut així, amb els peus aquí, i llavors, doncs, per esmenties així, si vols tu, sota les puixes així, per posar-te menties, i aleshores, recolzes un cols així, un altre així, ben sortit, i aleshores quan estàs recolzat a terra, tocant amb els colzes a terra, llavors tires el cap tot l'un darrere que puguis, i tot l'un arronsat que puguis, fins que et quedes amb el cap així, el nas així, el pit així, i el cul així. És com un arc. I aleshores, doncs, els colzes que estaven apujant així, que estaven tocant aquí, que aguantant per muntar l'arc, una vegada s'ha muntat l'arc, ja no fan falta.
I aleshores els treus i t'agafes així per davant, és a dir, quedes tranquil·lament així, sense tocar terra. I on te repenyes, amb el cap? Sí, sí, amb el cap i amb el cul. I tot el més, només així, se l'espera a la màxima. Clar, això, aquesta operació, aquest arc, és el contrari d'aquesta cosa tan forçada així. Aquesta cosa tan forçada es força al revés. I aleshores li va molt bé això. Li va molt bé per la... pels pulmons i per aquí darrere... Això ja portava per allò. No, aquest no costa gaire. Jo vaig dir així, que després venien les coses. I aleshores, per deixar-se anar, estira el cul una miqueta cap aquí, i el cap se'l fa rodar així, només rodar, terra i et quedes estirat a terra pla. Llavors descanses. Reposes, no? Allò que dèiem, recordeu que dèiem que quan s'estira un muscle, que quan s'estira un muscle, després l'estona que es torna a posar així és una estona necessària. Perquè llavors xucla sang nou. A l'estirar-la li treu la sang vella. I aleshores quan el deixes natural, relaxat natural, simple, xucla sang i com que hi ha vàlvules que no deixen tornar darrere la sang vella, no xucla sang nova i llavors es regenera. I per tant, la part de descans és dir, s'ha de fer primer això, després descansar, després fer aquest i després descansar. Doncs el que us anava a dir amb tots aquests dibuixets és que, a pesar de totes aquestes arquitectures, la naturalesa és molt sàvia i té truco sempre per sortir-se'n com pot d'aquestos inconvenients. I el truc principal de les vèrtebres són els muscles. És a dir, hi ha tota una colla de musclets petitets que lliga les vèrtebres. I en realitat les vèrtebres no s'aguanten per tot això que hem dit, encara que tot això hi ajuda, sinó que s'aguanten pels muscles que les aguanten. I quan la gent té vèrtebres espatllades, o sobretot aquestes escoliosis, cifosis, com hi diuen, etcètera, totes aquestes columnes desviades que se'n diu, doncs la gent sempre busca veure què passa amb els ossos, però el primer que s'ha de buscar és què passa amb els muscles, perquè els ossos es desfan quan els muscles ja s'han anat a convistraus. Però si els muscles estiguessin forts no els hi passaria res als ossos, perquè estan tots lligats, s'aguanta tot amb tot, tot per lligaments musculars. Llavors el que passa és que la gent ja està espatllada de muscles des de fa molt temps, i llavors ja l'os s'ha d'aguantar per cura mecànica, i ja quedaria d'aguantar-se així com un mecànic. I llavors també, a més, els ossos no els deixem respirar gaire, tampoc els deixem alimentar-se gaire, llavors l'os també es desfà, es desforma, el que sigui, llavors el passí, el nervi, llavors la ciàtica, que són aquests dolors terribles, de lumbagos i coses d'aquestes. Doncs, esclar, l'ideal és tenir els muscles forts, els muscles de les vèrtebres forts, fins i tot els musclets que hi ha a les vèrtebres. I això, doncs, si portéssim una vida a la selva, doncs ja vas a suar, es diu a sol, surt sol. A la selva, pujant-se per un arbre, donant-se per sota d'una zona, entrar buscant una liana, nedant, per fer un riu, fugint d'això i d'allò, ho mous tot. I la prova és que els animalets tenen una agilitat de vèrtebres impressionant, oi? En canvi, els homes, com que tenim aquesta vida tan civilitzada, que diuen que tenen el sector del món, som tan intel·ligents i tan sàvis, tan avançats, tan progressius, que resulta que estan perdent el que els animals tenen, no? I una cosa que es perd de seguida quasi bé és la flexibilitat dels vèrtebres. Els nanos petits s'enrotllen, s'enreden, tot el que vulguis, i en canvi els nans no. Llavors, el que és inigualable és el ioga per tot això. El ioga atrevisa tots els muscles de les vèrtebres i els altres muscles també, oi? Tots, i te'ls recupera un per un. I te'ls recupera els de baix, els de més amunt, els de més enllà. Per exemple, per fer aquest exercici que dèiem del Sarvangasana, doncs comença així, no? I llavors estàs així, llavors primer aixeques les cames fins aquí, oi? Te'ls queden així, i després estirant això cap aquí, en aquesta direcció, venint cap aquí. Llavors ho vas aixecant primer l'última vèrtebra, després l'anterior, se't queda això així, oi? Se't queda així, després s'aixeca una mica més i se't queda així, i després una mica més i se't queda així, després una mica més i se't queda així, i tot el que puguis fins que se't pogués quedar així. No sé com ho faig, això, així. Però vull dir, una a una, les vèrtebres s'han anat girant de terra planxant. És a dir, la gent el que passa és que ella es fa de seguida posant-se recta, però no, el millor és posar-se així, i quan estàs ben així després t'aixeques. Doncs, i després hi ha un exercici que és tocar a terra aquí, tocar a terra així. Doncs aquesta anada aixecada un per una de les vèrtebres, els muscles d'aquelles vèrtebres fan l'exercici corresponent. També hi ha l'exercici contrari, panxa baix, anar aixecant al revés,
etc. O al revés, estirat així, no? I estirat així, doncs amb les mans així, poses les mans verticals en comptes de les cames, i vas baixant les cames i vas aixecant el cap, primer l'aixeques una miqueta d'aquí, després una miqueta més així, després una miqueta més així, després una miqueta més així, i et queda el cap així, no? I agafades les mans així. Això és un altre exercici que se'n diu la pinça. Agafat així, així. Però també aixecant-se d'aquesta manera, la gent quan fa gimnàsia està estirada així, i s'aixeca, aquí està la cintura, doncs fan plam, i es queden així. I llavors tot això, totes les vèrtebres, totes han pujat com un pal. Això és el que fa la gent normalment quan fa gimnàsia. En canvi en ioga no, s'ha d'anar aixecant així, com l'oruga d'un tanc, que va corrent totes les peces de l'oruga aquella, i es va posar primer una, després l'altra, després l'altra, després l'altra, doncs així. Llavors revises totes les teves vèrtebres, ja tens consciència una a una de totes les teves vèrtebres. Això és molt interessant per als antagònics també, no? Els antagònics de posar panxa baix, així, amb el nas a baix, diríem, així, oi? Has començat primer a aixecar el cap, només mirar el cap. Que jugues aquí dalt, i tot el més pla. Quan tens el cap així, mirant amb el nas al sostre, quasi bé, oi? Aleshores, doncs comences activant d'aquí amb els muscles d'aquí, comences a aixecar això i llavors et queda el cap així, després el cap així, després el cap així, així, bueno, això si ho fas molt bé, oi? Queda així. I es vas aixecant, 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 i després incorporant les mans es vas aixecant encara una mica més, però notant una a una totes les vèrtebres, una, per assegurar que el lligam de cada una, tant si és així com si és així, doncs s'exerciti, es recuperi. És a dir, que és un planxat de vèrtebres, això. I es pot fer, i és un goig, és una gozada. És allò que us deia del deixondiment, quan una persona, com que la vida normal tenim les vèrtebres rígides, doncs l'estirada, el fer allò que no fas, allò et dona un plaer enorme, i per tant és una cosa que tu, el ioga més perfecte seria el que un estant a casa sol, sense cap preocupació de res, anés buscant tot allò que normalment no fa, i anant-ho fent, anant buscant, i aquesta la passa de bomba. I tothom descobriria totes les escenes del ioga sol, a casa seva, només que si fos una miqueta observador de si mateix, i anés descobrint aquests moviments que no fa normalment. Els nens petits, com que encara no ets, quan els grans es fan estar d'una manera fixa, de seguida que els deixes lliures, bueno, ara ja podeu anar a jugar. Ai, llavors fan totes les coses que me'ls has deixat fer. No? Però el gran està tan espatllat ja que ja no les fa. Ja ha perdut la capacitat de reacció, ja està encarcarat, ja no es pren mai l'oportunitat de fer les coses que no els deixa fer la societat o el que sigui, les conveniències socials o el que vulgui. Això és molt interessant. Llavors això és una forma de revisar totes les vèrtebres. I les persones que fan ioga no tenen cap problema malalties de desviacions d'això de vèrtebres i coses d'aquestes. En canvi, els altres sempre solen tenir-ne. Hi ha molta gent que pateix d'una cosa o d'una altra. Sí, que per una desviació millor és el ioga que no fas gimnàs. Més que no pas? Que per una desviació d'esquena millor és el ioga que no fas gimnàs. Sí, gimnàs. És a dir, jo la gimnàsia... És que la gimnàsia occidental es preocupa molt dels braços i de les cames, del tòrax i coses així, però aquestes coses més bàsiques les perd bastant, no les té massa controlades. Jo crec que el ioga és immillorable, entens? Perquè a més aquesta gimnàsia occidental se'n deixa de donar líders musculars. Un senyor que tira un pes molt gros, un altre que dona un salt molt ben donat. Entens? I el que fas amb això és desequilibrar el cos. I el ioga no té cap intenció de guanyar cap medalla de múscul, ni de cap olimpíada, ni de res. El que li interessa és el creixement harmònic de tot el ser. És de tots els músculs per un igual. Així és de síntesi el ioga. I en canvi la deixada de gimnàsia és més analítica, és més d'aconseguir uns efectes determinats. Cosa d'una altra, encara que dintre de totes les disciplines atlètiques, la gimnàsia és la més rodona de totes. Té valor, eh? Sí, sí. La circulació... Sí, té valor, sí. Si es vol fer una cosa determinada, per exemple, què és millor fer el ioga? El que passa és que, per si és per una cosa determinada que està espatllada, s'ha d'anar una mica al tanto, perquè quan estan espatllades les coses s'ha de tractar diferent que quan no ho estan. I fins que es desespatllen, i llavors després... El ioga és més un enfortidor que un curador. Però amb un bon mestre de ioga també pots curar, però llavors aquest mestre ha de vigilar de no aplicar-te a l'exercici d'una manera igual que els altres. M'explico, té de fer-te excepcions. I de vegades hi ha mestres de ioga que no saben prou. Però és que la base del ioga és una base general de tot el naturisme, que no es preocupa tant de curar com d'impedir que la gent es posi malalta. I llavors jo diria, per prudència, encara que de vegades fa molts pitafis, quan estàs malalt d'una cosa vés al metge. Llavors el metge que et curi. Inclús hi ha sistemes de recuperació de coses d'aquestes, d'ossos i tal,
oi? Que hi ha unes persones que, fisioterapeuta, pot dir, que t'ensenyen uns moviments especialitzats per aconseguir aquella cosa, aquella correcció, aquella cosa de tortura. Però el important és que una vegada t'has curat, poc o molt, llavors et curteixi, i això sí que ho fa el ioga ben fet. I el problema és curtir-se, és a dir, posar-se a 30.000 quilòmetres de les malalties. Que si tu, per exemple, després d'haver curtit, tens una desgràcia a la teva família, has d'estar 15 nits ballant un senyor que està morint, o que sé, no et passa res, perquè tens molt terreny per perdre. En canvi, les persones que tenen sempre la salut en prima, oi? Que no estan curtits, a la primera patacada, pum, i cal malalts. Però quan estàs així espatllat, quin és el primer pas? Primer enfortir els músculs, abans que... Bueno, quan estàs espatllat de què? Perquè aquí pensaràs pels pobles la paraula espatllat un sentit molt més precís, eh? Hi ha un mal, un problema d'espatlles espatllat. Crec que, per exemple, si tens una desviació d'esquena, el problema és que tens els músculs fluixos. Bueno, però si la desviació d'esquena presenta deformació dels ossos, ja has d'anar al tacto, llavors. A vegades trobes un mestre de ioga que ells en sap molt bé, però si no, és millor que primer un mitjà i vagis a un lloc de recuperació i de tal. Però si es pot confiar en la medicina tradicional. Perquè el que passa amb els mestres de ioga, de l'altra manera, passa molt més. Sí, encara passa menys, jo crec. El que passa que també té alguns aspectes més positius que el ioga, i és que és especialitzat. I amb això, de vegades, amb una persona espatllada, amb un os molt deformat d'una manera molt determinada, és més fàcil que conegui un treu-vos més, ell. Llavors, aquest és un cas, però molt... Llavors és perillós, no dic que sigui dolent, dic que és perillós. Però també és perillós dels metges, eh? I a més són perillosos per altres raons, perquè et posen drogues i et posen coses estranyes i llavors t'arreglen unes coses darrere d'una altra, i coses així, no? I llavors es acaba de curar mai, però si vols estar enfortir, es va esperar la teva metge. Ara, penseu una cosa, eh? L'ideal oriental és que tu siguis el teu metge. I per tant, que el fisioterapeuta, el mestre de ioga, el que sigui, te vagi ajudant a conèixer-te a tu mateix perquè tu vagis trobant el desllorigador dels teus problemes. Això seria l'ideal, eh? Però en canvi, veus, els metges normalment amaguen la ciència seva i et curen com si fossis un sabatot. Treballen així, sense ni consultar-te ni explicar-te res. I no et donen cap explicació. I això és completament dolent, això. I això s'hauria de superar. Una cosa del treball sobre les coses, una altra cosa del treball sobre les persones. Les persones, la seva... El pacient és subjecte actiu, això es diu de la pedagogia. És a dir, un nano que no és actiu en la seva educació mai serà ben educat. Doncs el mateix que diem de la pedagogia ho diem de la medicina. Una persona que no participa en la seva pròpia curació no és ben curada mai. Escolta, abans els metges tenien un grup de gent i s'havien tocat la salut d'aquella gent i curava pels que estaven bons. Llavors, quan una persona, no sé tu la gent, això és el de la Iguala. I llavors, quan una persona d'aquell grup de gent es posava malalta, el metge tenia d'indemnitzar-lo perquè es considerava que no havia sabut vetllar prou ni ajudar-lo prou a saber que està bo. Molt original, això. Jo seria la primera part, la segona no. És que en els pobles els metges cobren, com dia a vegades hi ha d'algunes burlistes que ho fan, que els obrers els paguen una espècie de tribut sempre, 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 i quan tenen un cas els hi resolen gratis. Però van pagant sempre. Però això, no, no, això no és al revés, també de pagar sempre, però en comptes després fer-ho gratis, llavors hi havia indemnització. No, està molt bé. Això no és així. On passava això? Això ens ho van explicar, em sembla, en unes classes de política. Bueno, però on passava això? A Grècia. Grècia? Sembla que era Grècia, no és Grècia. Sembla que era Grècia, sí, molt antigament, no me'n recordo en quina època. O sigui, la missió del metge no era curar malalt, sinó això, per tenir que... Que ja no s'ha de dir medicina, perquè la medicina és sempre hi ha una malaltia. Higiene preventiva. Higiene preventiva, salut preventiva. Doncs en el ioga, a més, hi ha exercicis per les vèrtebres, no solament així i així, sinó així i així, de costat, que és el moviment. Tot aquest moviment així, de moment, que és interessantíssim perquè les vèrtebres no solament tenen músculs que les aguanten així, sinó que tenen músculs que les aguanten així. No? I per tant, aquest moviment, que són els triconasanes, els triangles, oi? Doncs són molt interessants, són molt bons i van molt bé. I després té els de torsió. Ah, així i així. Són molt interessants també. I això estimula tot. A més, això és molt bo no solament pels muscles, sinó per la medula mateix i pels nervis que surten de la medula. Tots queden tots cansats, tots escoltits, etc. És una cosa que és l'estímul de tot el sistema nerviós central.
no creixi tot el cos, com si fos festa d'un home. Eh? Així que és interessantíssim. Bé, tot això era sobre les vèrtebres de la qual no us volia parlar. Llavors... Si a mi volia parlar, eh? Bé, això altre que ara en parlarem és una mica pesadet. És una mica pesadet i quasi anava a dir una mica inútil. Perquè és tan espès que difícilment, doncs, ho distingim dintre de nosaltres tot això. Però no és inútil del tot. És a dir, ho dic, crec que s'ha d'explicar, encara que només ho explicaré una mica aproximadament. Perquè hi ha coses que sí que són útils, eh? I llavors, les coses més fines ho deixem pels més fins, pels que vulguin ensenyar més, eh? Que és el tema de l'anàlisi dels nostres centres nerviosos, l'anàlisi subjectiva dels nostres centres nerviosos, eh? És a dir, la gent no té ni idea de quantes mils de centres nerviosos tenim i això seria una consciència anatòmica externa i sobretot no és capaç de discernir-los subjectivament. Nosaltres sabem discernir subjectivament el color vermell, el color morat, el color lila, el color tal, i una sèrie de gammes de colors, els sabem discernir. En canvi, els nostres centres nerviosos els veiem tots com una sola pasta. I res, ni vivim centrats. Això serà el tema de la conversa següent, que si avui la tenim temps, la tenim, però no sé si ens entenem. Però, doncs, primer que tot, sapiguem que existeixen tota una colla de centres. Eh? I ara, avui només a nivell d'anell. En qualsevol dels anells, dels anèl·lids, o de les tènies, el que sigui, no? En qualsevol dels anells, ara tenim tot el que ara veurem. I després hi ha totes les interconnexions entre anells. Bé, tot això està centralitzat en la medul·la i aquí hi ha un tall de medul·la. Mig. Això d'aquí està repetit una altra vegada aquí. A vegades en la medul·la hi ha dues zones, una que se'n diu la substància blanca i una altra la substància grisa, que en el cervell, que és una espècie de medul·la gruixuda i complicadíssima, molt més complicada encara, això encara es veu més. Si en el cervell tu parteixes, és un cervellet, i trobes que per les vores hi ha la substància grisa, i que en el centre hi ha la substància blanca. I en la medul·la passa al revés, que en el centre hi ha la substància grisa i en les vores hi ha la substància blanca. La substància blanca està formada només de conduccions nervioses, d'axons, de neurones. Recordeu les neurones? Aquella cua llarga que tenien, per on sortia la feina motora, on sortia la reacció aquella que era de tot arreu, aquella ona que dèiem per posar-ho d'allò. Doncs per allà, allò, doncs, es formen uns fils molt llargs que s'ajunten entre ells, formant unes fibres nervioses, oi? I quan hi ha molts neurons, talles així i queda blanc, queda de color blanc. La blancor no és que els axons siguin blancs, que són grisos com la neurona, sinó una substància, aquella substància que us vaig parlar un dia, que és passió, que és la mielina. Recordeu aquella substància de greix que es feia, que facilitava la conducció i que a més doncs, tancava una mica. És a dir, els nervis mielinitzats, la corrent nerviosa va 10 vegades més de pressa que els que no són mielinitzats. I per tant, com que la pressa és més útil, més eficaç, tal, se sol usar més que el cop. No? Doncs hi ha una colla i hi ha nervis mielinitzats, que són els que, potser us espanteu perquè l'altre dia m'ho vaig carregar tot això de la mielina, però penseu que per certes coses el que necessitem, com l'aire que respirem, és a dir, el cor ha de funcionar. I per tant, ha de mielinitzar tot allò perquè funcioni bé i no se'n vagi el corrent cap a altres bandes. No? La respiració ha de funcionar. Entenem que vull dir, quan caminem un cap tot d'èxima i per tant són uns processos automàtics que tots estan mielinitzats. I totes les coses que són especialitzades, tot el que són programes que els apliquem i que se'n sap molt, tot està mielinitzat. I per tant, doncs, normalment, domina el color blanc. I això és el que aquí està dibuixat, en tot aquest tros d'aquí així. Tot això d'aquí, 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 tot això fins aquí. I la substància grisa és aquesta espècie de mitja papallona, que va per aquí així, és veient. Aquest tros d'aquí és la substància grisa, que és la part on hi ha els cossos de les neurones, on s'han acumulat els cossos de les neurones. Això és la substància grisa. Està en el centre, que té aquesta espècie de forma de papallona, d'ales de papallona. Llavors, el corrent nerviós fa el següent trajecte. Bueno, imaginem-nos, a més, que aquí tenim l'esquena i aquí tenim el ventre. És a dir, que això està tallat, el tub aquest, és així, aquí estaria el cap, suposem, no? I allà els peus, i tu has tallat així, i veus això tallat així. I llavors, aquí és un estampatge de terra, que està aquí dalt l'esquena i aquí el ventre. És a dir, això és la part de davant, i això és la part de darrere. A la mèdula, la part de darrere i la part de davant. Es posa que s'entén, no? Molt bé. Doncs aleshores,
una sensació qualsevol, d'un sentit que en general en el cos és el sentit del tacte, els altres sentits tots apareixen d'aquí cap amunt, d'aquí provenen d'aquí cap altre sentit més que el del tacte. Doncs imagineu-nos el sentit del tacte, que és el més general, que està estès per tota la pell, i aquí hi ha tots els signes de totes les corpuscles tàctils més importants, que els he posat aquí, però estan aquí, tota la pell, que eren per dintre. Aquestes d'aquí són els corpuscles de Meissner, de Krause i de Pacini, que són tàctils de més profunditat, són més superficials del tacte gruller, alguns de més senzills, hi ha més profuns del tacte fi, i després alguns del tacte de la temperatura. Llavors hi ha aquestes d'aquí que posen nociceptius, que són les del tacte del dolor. Llavors, aquest d'aquí que no me recordo què és ara en aquest moment, aquestes d'aquí són les del tacte de les venes. És a dir, que cada vena, a més, té una terminal nerviosa que quan la talles et fa un mal terrible. O quan van massa pressió sense dolor de venes. Les venes fan patir, hi ha gent que té les verius i coses d'aquestes, els fan patir molt les venes, no? Doncs aquest patiment és nociceptiu també per a les venes, i aquest és el nociceptiu de la pell, és el dolor. I encara en falten alguns, això és un esquema, aquí també en falta un altre. I aquest aquí és el to muscular. El muscle, quan està tens, doncs avisa que està relaxat, doncs no avisa res. Per tant, el to muscular, i n'hi ha d'altres de totes de coses internes, uns dels tendons, uns altres dels teixits quan fas així, és a dir, quan torces, aquesta sensació de torçar-se, i de la carn que es posa així, doncs entremig hi ha uns nervis que ho agafen, etc. Totes de sensacions tan externes com internes. Aleshores, tot això d'aquí, hi ha un gangli sensitiu que està ja molt a prop de la medul·la, aquí hem posat puntets perquè això pot venir de molt lluny, pot venir d'on sí. Però tots arriben a la part de darrere, a la medul·la, és a dir, tot el que és sensitiu, que està aquí amb línies verdes, doncs tot arriba a la part de darrere de la medul·la, però la primera neurona està fora d'aquí, és a dir, està fora, està descentralitzada. Hi ha uns ganglis que tot al voltant de la medul·la tenen tot de ganglies. Tot de ganglies posats així, són ganglis sensitius, a l'entrada mateixa de la medul·la. Llavors entren aquí dintre i quan en el cas en què vagi més directe, doncs empalmen amb aquestes centres d'aquí que són motors i surt per aquí el motor, la reacció motora. Suposo que s'entén. Hi ha algunes, per exemple, veieu que n'hi ha una, aquesta d'aquí, per exemple, que ve així, i va parar aquí. I d'aquí, doncs, agafant qualsevol d'aquestes blaves, està fent aquí. O sigui que hi ha una neurona i dos neurones. És un circuit nerviós de dos neurones, una de sensitiva i una de motora. S'entén bé això, no? Una miqueta. Aleshores, n'hi ha algunes que fan dos relleus. D'aquí venen aquí, d'aquí, per exemple, aquesta d'aquí, doncs ve cap aquí, i aquí hi ha una altra neurona que és sensitiva, o intermèdia, si voleu vosaltres, que connecta la sensitiva amb la motora. I d'aquí, doncs, se n'aniria cap una d'aquestes, en aquest cas, a través i se'n va a l'altra banda. Però és igual, perquè doncs, ve una de l'altra banda i ve cap aquí. Hi ha una cap allà i una altra cap aquí. Hi ha unes d'aquí que venen d'aquí, per exemple, de la meitat de l'altra banda que ve d'aquí, aquesta d'aquí, que és de l'altra banda, també ve cap aquí, etc. I hi ha algunes que es creuen, i us ho vaig explicar això l'altre dia, que vaig dir que per assegurar-se, de vegades creuaven, perquè si un sabia el d'altre. Doncs, hi ha algunes que fan d'intermediaris, que passen d'allà cap aquí. Aquí no se'n veu cap que vingui cap aquí. És a dir, totes les que són d'intermediaris, les que usen d'intermediari van cap a l'altra banda. Però van a parar amb una d'aquestes motores i després surt per l'altra banda, així. Per tant, l'esquema fonamental crec que hi queda explicat. Entrada sensitiva i sortida motora. Llavors, hi ha petites cosetes més d'aquestes internes, que són interessants. Primer, això vermell. Això vermell, veus que li arriben algunes de verdes, això vermell. Això vermell és una subcursal del sistema simpàtic dintre del sistema nerviós central. Aquí posa això, veus, aquests puntets que hi ha, aquestes coses, i aquí surt una cosa vermella forta, que va parar al sistema ortosimpàtic, etc. És a dir, que no sé si recordeu quan vam parlar de l'ortosimpàtic, posàvem totes unes cuetes així cap a dintre, que anaven a parar, que venien, millor dit, d'aquí són aquestes cuetes, aquesta cueta que surt d'aquí o aquesta cueta d'aquí que surt cap aquí. I va per una víscera, veieu? És a dir, que el sistema ortosimpàtic, que és el més centralitzat, està connectat amb el sistema nerviós central. I això és el que jo us deia, que el sistema simpàtic és un sistema motor. Usa aquest sistema que ara estem explicant,
usa l'aspecte sensitiu per ell mateix, és a dir, que de la sensibilitat aquesta del sistema normal serveix per excitar el sistema simpàtic. I per això nosaltres, quan pel sistema normal, doncs, que sé jo, sentim fred, el sistema simpàtic mana vasoconstricció perifèrica. Es tanquen totes les venes de fora perquè no es refredi massa la sang no la guardes cap a dintre calenteta i llavors et tornes de color blau, quan ets un color morat o el que sigui, aquell color estrany que se sent, que bé, és molt fred, etcètera, per posar un exemple, no? És a dir, que aquest sistema ajuda l'altre i estan relacionats. I això fa que, a més, ara veurem totes les connexions amb el cervell i tot això, fa que totes les coses de la nostra vida conscient, de la nostra vida voluntària i tot això, també pot anar a parar a través d'aquesta cosa vermella a influir en el sistema simpàtic i d'allà en les vísceres, que és el que us deia que venen les malalties. Però veureu, i viceversa. Una persona que a nivell conscient és molt feliç, que se la passa molt bé, tot allò també li passa pel sistema simpàtic i també li funcionen més bé les vísceres, els ossos i tot això, tota la part receptiva. Entenem? És a dir, que estan molt connectats. No hi ha res que sigui independent del tot. Ara, el curiós, i això és interessant, és que tenen una certa independència. És a dir, que cadascú pot anar sol, però a més van junts. I això és una cosa que ens la podríem aplicar també a la vida. I normalment la gent s'ajunta perquè cada un no s'aguanta. Llavors s'ajunten i tots pensen que s'aguantaran més. I normalment quan s'ajunta gent que no s'aguanta, el conjunt encara s'aguanta menys. Allò que diu l'Evangeli, que dos cegos, un cego que acompanya amb els cegos, aguanta els dos al forat. Doncs això és el passar. I això es pot aplicar, per exemple, al matrimoni. I la gent doncs, va al matrimoni per veure si l'altre el convenç del que li falta amb ell. I llavors doncs, van així, saps, com dos borratxos, saps, es van apuntalant tots dos i diuen, puf, se van tot a baix. I l'ideal seria que la societat no fos una societat de socorros mutus, una societat d'ajudes mutus i d'un coix, sinó que tothom no s'hagués aguanta sol amb els seus peus, i una vegada t'aguanta sol, a més vull ajudar amb els altres, llavors sí que és la força. Llavors aquesta societat és fortíssima. I moltes vegades doncs, passa que les societats petites, el govern i tal, doncs, com que és una novetat, s'ajunten gent que tenen empenta i la fan. Però de seguida que la societat ja té empenta, aleshores se li comencen a ficar tota gent a dintre, que són els pobres desgraciats que no saben a sols, i llavors busquen el suplut de la comunitat grossa o de la societat grossa, el que sigui. I llavors es sumpla de gent que són una desgràcia, i llavors tot el que és estupendo, tot va caigut. Això sol passar molt. Les coses que tenen èxit de seguida s'inflen de gent arribista, citada, del que vulgueu. Doncs això no sé per què ho deia, ens hem anat molt lluny. Així, per les relacions aquestes que hi ha en cos. Que cada cosa té una autonomia i no estan, hi ha interconnexions d'aquestes autonomies. Això li dona una gran solidesa en el cos. Si m'ho fa, és que el meu és perquè no ho fem servir a les persones. Bé, perquè circula menys la sang i llavors queda sang bruta. Només, la neta no hi arriba. Sang venosa, i llavors aquesta és morada. I no circula la sang perquè a cada passada de sang per fora se refreda i va portant el fred cap a dintre. I llavors te refredaries tot i moriries. Mita d'emergència, que es foti l'exterior nostre, encara que pateixi una mica la pell i pateixi tot, però reserves l'escòpol per les coses fonamentals de la teva vida, que no se te'n vagin en òrbits, perquè necessiten una temperatura determinada. O sigui que és una defensa. És una defensa, sí. Una defensa momentània, això indefinidament no, perquè a poc a poc va entrant fins que et gela. Però esclar, l'altre seria molt més ràpid. És a dir, si tu deixessis això totalment obert, amb una passada, que es fan més o menys passades per minut, no sé què, doncs amb una passada portaria el fred al cor, i se't col·lapsaria el cor, o els pulmons, o el que sigui, vindria una pulmonia, una broncopneumònia, una cosa d'aquestes, no? Vindria una congestió. Les congestions són per refredament. Era que un tenor respiris, tenen el pis pel boca quan surts d'un lloc calent i vas amb un fred, és perquè això també és una altra forma d'entrar el fred fins a la dintre del pulmó, es fa. No? Això aquí està protegit perquè aquí hi ha unes venetes especialitzades en escalfar l'aire, però per aquí no la tenim, aquesta especialització. Llavors, el territori, així, surt d'un lloc calent, un lloc fred i plaf, se't congestiona, se't para la sang perquè és massa freda i no té vitalitat, llavors no corre. Sinó que vull dir, això són proteccions que existeixen. De tota manera, és el cos humà, com tot el que és psíquic, és antagònic, que sempre ho hem dit, això de l'antagonisme. I de vegades pel revés, de vegades passa molt el vermell, precisament és dir, per escalfar una cosa que es refreda. La primera reacció és posar-se vermell, després es posa morat. Quan ja va acabar amb maldades, llavors es posa morat.
El primer intent recordo per lo positiu, després ho arreglo per lo negatiu. Hi ha un circuit, aquí no sé si no està apuntat aquí, hi ha un circuit encara més directe des d'aquí, des dels crauses aquestes de temperatura, cap al vasodilatador perifèric. Com també, per exemple, això que fas així i té una ratlla vermella, això no passa ni per la medula. És un circuit curt. I està molt assegurat, doncs, hi ha molta cosa, però no ens hi fiquem massa. Ara, el cert és que en la medula hi ha les tres zones, la zona sensitiva, la zona simpàtica i la zona motora. Aquests casquets d'aquí doncs, són una mica especialitzats per cada una cosa d'aquestes, però no té massa interès tampoc afinar-los massa. Aquests d'aquí dels motors són una mica més interessants i en realitat a nivell de la medula en general només n'hi ha un, que és aquest d'aquí, el TR, que és el del tronc. Però en la medula a l'altura dels braços i a l'altura de les cames té uns engruiximents, la medula, diríem, i aquí hi ha el cervell. Llavors hi ha la medula així i aquí hi ha un engruiximent així, que és el flux braquial, i més a baix encara n'hi ha un de més gros, així, que és el flux crural de les cames, i acaba així la medula, està tota fosadet així. Doncs aquests fusos, aquests llocs més grossos que fan com un fus, és precisament, l'engruiximent és degut a això, i és que hi ha tota una colla de centres, un que és el normal, que és el que les tenen totes, que és això, està aquí, està en aquesta, cada una, oi? Que és tot el centre motor del tronc, que fa moviments de tronc, de tot el tronc. I llavors, quan arribes a les mans, a les braços també hi ha tronc. Hi ha tronc que són les pel·lícules, que és la part aquesta alta, no? I per aquí el tronc és les caderes, tot això. Llavors, hi ha aquest, que és el braquiòpod, que se'n diu, que serveix per moure això d'aquí. Aquest és per moure això d'aquí, les ombres, les espatlles, el moviment d'espatlles. I encara hi ha tronc, és el moviment d'espatlles. I aquí el moviment de les caderes. Molucs. Sí, exacte, els molucs, no es diu caderes, estàs petit. Llavors hi ha l'estilòpod, que és aquest, i el fèmur, i la cuixa. Després el cigòpod, que és aquest aquí, i això d'aquí. I després l'autòpod, que és les mans i els peus. I encara dintre l'autòpod hi hauria tota aquesta part, la de les falanges, la de les falangines i la de les falangetes. Entenem-ho, vull dir, però això són ja subdivisions. És a dir, tot això ho tenim d'aquesta manera més ampliats en aquests dos trossos perquè hi ha molta feina. O sigui, això passa en cada vèrtebra. Això passa en cada vèrtebra, però en les vèrtebres que no hi ha braços ni peus, aquestes quatre no hi són. Aquí no hi ha braços ni peus, per tant... Home, per exemple, aquí, en aquella vèrtebra d'aquí, aquí no hi surt ni un braç ni un peu. Aquí. Només això, amb totes aquestes coses, amb les cinc coses aquestes, només estan aquí que surten els braços i aquí que surten les cames. I amb les altres només hi ha la del tronc. I encara doncs, hi ha el tema del que se'n diu els flexors i els extensors. Veus que hi posa unes F, així que hi posa unes E's. Doncs per la banda d'aquí hi dominen els aspectes d'extensió. I per la banda d'aquí dominen els efectes de flexió. Aquestes parts més aviat tanquen, domina més el moviment de tancar, i en canvi aquestes més aviat el moviment d'obrir, de caminar així, i l'altra més així. Però en totes dues hi ha les dues coses, però hi ha més tendència a flexionar amb uns i l'altre. Penseu que això que estem estudiant ara, encara que és molt mecànic, és el teclat del nostre cos. És a dir, cap nervi del nostre cap anirà a parar amb un muscle directament, es passarà per aquí. I no hi ha més d'això. Fa les contades. Quan arriba aquesta punta de dit, necessita passar? Passar per aquí. Per aquí. Tot. I a més, tu dius per moure això, que és una cosa molt mecànica. Però jo dic per tocar amb això un do, un re, un mi, un fa, un sol, un la, un si, un do, un re, un mi, etc. Tot el teclat aquell de piano. O per exemple, amb aquí fer una A, o fer una F, o fer una M, o per escriure el Quixot, o per el que vulguis, per les coses més fines que et puguis imaginar, tot passa per ordres rebudes per aquests senyors. Combinacions d'ordres d'aquests nervis que controlen uns muscles determinats, i els muscles faran una feina. I de muscles en tenim pocs, no sé si hi ha 100, no sé si hi ha 25 o el que sigui, no sé si hi ha gaire més. I llavors, doncs, amb aquests muscles es fa tot. Hi ha uns musclets aquí, que són els musclets de parlar, que això és el que pensava aquí jo ara, oi? Que són dos musclets així, oi? I tot està amb sí, una mica més, una mica menys, una mica més, una mica poc, i amb tot això mira si en diem de coses i no em ballar el cap la gent, oi? Doncs... I també passen per aquí. Tot. Bueno, aquestes són del tronc, saps? Són del tronc, però a nivell d'aquí dalt, del coll. Aleshores, per exemple, un dansaire, oi? Qui ha cantat que passa a ser la diferent, i d'això, doncs mira, tot passa per aquí, i és això, i
hi ha més, més coses. I és molt complicat, però a l'hora de sortir surt d'una manera molt simple. I a més és una combinació molt complicada d'unitats molt simples. Enteneu què vull dir? Això és una cosa que ha quedat clara. Llavors, un altre aspecte que també aquí queda doncs, poc dit, és tota aquesta part de creuat. Tot això, aquests creuats que hi ha així, tota espècie de creuat, de diferents colors. Això és el que se'n diu la substància reticular. I és importantíssim, aquesta substància reticular. Em penso que us vaig fer esment quan vaig parlar de la memòria. Recordeu que un dia vam parlar de la memòria bastant? Aquí, en circuits de memòria? No? Parlàvem allò de que una neurona, així, que té una cosa així, llavors una cosa així li ve cap aquí, recordeu una altra neurona que arribava aquí, etc. Serveix que l'alimentava i que era un circuit tancat, així aquesta es desconnectava per aquí, etc. No és allò, això, aquests circuits, són tots aquests encreuats d'aquí. La substància reticular té una funció informativa i té una funció motora, o energètica, si voleu vosaltres. La funció informativa és la de la memòria, és a dir, aquí dintre doncs, hi ha programes, informacions i coses acumulades, etc. Hi ha memòria a tots els nivells de la medula. Gràcies a això fem moviments fàcils, en alguns moments la mental molt fàcils, però fem allò que dèiem del rescat, recordeu que dèiem, un gos que se li talla la medula per aquí dalt, el que sigui, llavors el punxes en un lloc determinat i porta la pota en aquell lloc automàticament, i si canvies el lloc de la punxada, canvies el lloc de la pota, i allà s'obre la pota, treu les ungles i rasca, és a dir, té un programa, i aquest programa és a nivell medular. Per tant, doncs la medula ja hi ha informació, acumulació d'informació, processament de la informació i decantació de programes útils i refús dels programes inútils. Tot això és així. I llavors quan hi ha o sigui, una lesió medular? No, no. Quan hi ha què? O sigui, per exemple, una lesió a nivell, a qualsevol nivell de la medula, i l'altra part de cos, o sigui, la part del cos a partir de la lesió queda desconnectada, en què és el que queda més? Ara hem de parlar de la substància blanca, que no n'hem parlat. Si això és la gris i del nivell seu. A vegades el que es fan els metges quan volen fer un petit gris. No, és que això no portaria però que és de les cadires. Els? Les cadires. Doncs, els metges, per saber si tens les diferents vèrtebres bé, la medula, aquell nivell bé, et fan uns reflexes, aquests reflexes de venir per aquí, cosetes per veure si tot reacciona bé. Perquè aquest reflex és un reflex que va d'aquí fins a la medula en el seu anell corresponent i surt pel mateix anell, però al mateix nivell surt la reacció. I amb això verifica si el circuit aquest està bé. Com els electricistes doncs comencen a connectar allà amb allò per veure si sense la bombeta si el circuit està bé i no tenen de rebentar les parets, oi? Que és per on corren els circuits. Doncs igual els metges també van fent, tenen tot de truquets per saber si et falla una vèrtebra en la medula d'aquest nivell o en l'altre nivell. I després hi ha exercicis que es creuaixen que t'ho preguntaves, però jo encara no m'havia fet, encara estava en el mateix nivell. El que vull dir-vos és que en l'origen, ja us ho hem explicat, cada anell dels anèl·lids, cada anell era un ser vivent, destinat a viure sol pel seu compte, i després a poc es van quedar enganxats perquè els hi convenia més. Però el quedar-se enganxat el que fan és augmentar les connexions sense perdre la capacitat pròpia d'autonomia. I per tant, cada anell de la medula és autònom, té un cervell propi, té uns programes propis, i té el mateix que el cervell però petit. Això és importantíssim. El que passa és que la majoria de persones, sobretot d'Occident, des d'aquí cap avall s'ho van deixant morir tot, i van perdent reflexes, i van perdent capacitat de mobilitat, etc. I només tenen molta capacitat per aquí, les mans una mica, que el director d'aquí, així, una mica, i prou, i una mica els peus són d'ençai. I encara, oi? Els d'ençai és una de ser important, però vull dir que hi ha alguns que inclús toquen el piano amb els peus i coses d'aquestes, no? Però vull dir tot això, fixeu-vos, toquen el piano amb els peus, és que es pot tocar el piano, tant amb el toquem amb els peus, que no ho sabem. I no sé si feu la prova, ja veureu que amb els peus no podeu fer el moviment, no podeu moure un dit i no moure els altres, us mouen tot a vegades, només es mouen així. Els iogis, els professors de ioga de Casa Salamanca, es porten uns mitjons com guants, es disposen un dit a cada peu, a cada dit del peu. Per què? Perquè ells volen que es vagi movent i els recuperen i t'ensenyen a moure'ls per separat i fan exercicis de posar-te així, exercicis de posar-te així, per tant, dins del màxim, perquè s'entregui la rigidesa dels peus i dels dits dels peus i tot això. I anar recuperant zones que se'ns estan obrint a tots plegats. I que es fa després, però es queixem que tenim, que sé jo, doncs, artritis, o que tenim mal de gota, o que tenim, com diuen, que se'ls fa tingut, quan aquí. Quan ets. Quan ets. Quan ets.
Clar, no sé com seré. Tu saps com seré? No, però és molt diferent. Molt diferent del que s'ha dit de mi. No. Té una finca molt estrany. No, no. I la gota tampoc és el digote, que te la penso. Sí? Bueno, és que de fet el mal de gota és una malaltia institucionalitzada que es porta a dir. No tampoc era això, però és que et fan famosos i també... Era un atac de tini. Acidúrics. Bé, total, que ja veieu com van les coses una miqueta, no? Estic que, llavors, deia que en aquesta part d'aquí hi ha una funció importantíssima de, informativa i de recopilació d'informació, per tant, de memòria. Després hi ha una funció que ja podríem dir de judici, que és la de seleccionar de la memòria aquells programes que són realment interessants i discernir els que en són, els que no són, i quedar-se els que en són i els que no són, deixar-los. Llavors aquí hi ha parts que s'estereotipen, és a dir, que es fan com unes xarxes fixes, i en canvi altres parts que tenen obertes, les que s'estereotipen es mielinisen i les altres no. A més, les neurones, doncs, entre elles es connecten segons els programes corresponents, i les que no, doncs, la connexió es va perdent, fins que es desfan. Llavors, per exemple, la sensació aquesta de l'alcohol, etcètera, d'eufòria, o no solament l'alcohol, per exemple, una sensació de l'acte sexual, o qualsevol cosa d'aquesta, d'eufòria i de felicitat i tal, és perquè zones que estaven perdent la connexió es tornen a fer. Es connecta tot una altra vegada i et sents molt més que saps, que vius, que amb molta més intensitat que no pas normalment. I una persona mística, una persona que està centrada en els seus centres i que no es deixa apoderar per una programació i una eficàcia totalment doncs, dura, diríem, directa i total, doncs és una persona que sempre està així. És a dir, que tot li vibra, que connecta coses que els més no connecten i que fa les coses amb una vivesa, com els nens petits, que les coses les viuen tant, sents un nen petit que diu mama, no diu mama, mama, i fa unes entonacions, és a dir, que quan fa una cosa li carrega tota una quantitat d'altres coses, que el gran no ho fa, això, s'ha tornat teixut, xerrit, no ens l'han petit, no és baix, és ric, és ple, i això ho hauríem de recuperar tots. Però està bé, ells serien preciosos desplegats, ens faríem un goig als uns als altres, impressionant, que ara no, ens fem unes posats de pena, oi? Que fa sempre de bona desplegat. Hi ha excepcions, preciosos. Doncs... No, és tu! No, és tu que tens una pregunta. No, jo dic que no passis. En moment això que tots tenim està bé, seriós. D'acord, que no passis, d'acord. Llavors, una altra funció que té aquesta quadrícula, que és la zona reticular, que aquí la zona reticular, substància reticular medul·lar, per fer que la veieu, en realitat encara aquí està tallat és igual, que es construï d'una, tot va seguint, fins al dalt de tot, fins al dalt de tot. És a dir, que és una cosa que va creixent, dintre de la medul·la va creixent i al final en el cervell hi ha molta substància reticular. És una altra funció que té la substància reticular, aquí dius facilitadora, però més que facilitadora, el que és la facilitació, és una conseqüència d'una altra cosa, que és que tot això d'aquí, com que són circuits tancats, doncs és energia detinguda que tens allà dintre, i per tant és una cosa que es carrega, no solament d'informació, sinó de potencial energètic. I quan una persona, doncs, això ho té carregat, se sent vital, se sent forta, se sent segura, se sent optimista. L'optimisme i el pessimisme depenen molt de si això està carregat o descarregat. Llavors, per exemple, un acte fort, com pot ser una droga o un acte sexual, coses d'aquest tipus, aquesta energia que està entretinguda per allà, tot es connecta amb tota i corre i s'esvaeix i es desgasta. I després buit. Aquesta sensació de buidor després d'unes vivències molt fortes, molt intenses i tal i qual. És un desgast. I per tant hi ha un període de carregament de piles i un període de descarregament de piles i cadascú s'hauria d'estudiar això. I això és una cosa que això, el raig, que ell no sé si ho vaig parlar a vosaltres l'altre dia del Wilhelm Raig, podem parlar o no? No us n'he parlat mai encara. El senyor Posavec n'haguéssim tingut de parlar per altres coses abans. Aquest és un senyor molt famós, és un deixeble del Freud. És un psicoanalista deixeble del Freud. Però un deixeble heterodox. És a dir, que hi ha un deixeble heterodox i un deixeble heterodox. I és un senyor interessantíssim, que els universitaris, quan hi havia universitaris, que ara ja no n'hi ha, doncs quan hi havia universitaris, perdoneu, si encara en té algú, doncs quan hi havia universitaris, lluitaven i coses d'aquests.
feien judicis crítics dels catedràtics i feien seure catedràtics i els universitats els punxaven a veure si ensenyava bé o no ensenyava bé, i ells doncs li dictaven, li dictaminaven a veure quins punts havien d'explicar en el programa i coses d'aquestes. En aquells temps en què els alumnes eren autogestionaris i no ara que són unes marmotes, doncs sempre demanaven... Sí, terrible. Que ara és, per exemple, a la universitat i com que tots els temes que pancaven s'han anat partits i coses de sindicats i coses d'aquestes. I això, doncs ara resulta que només hi han entrat els feixistes, no hi han entrat a l'estat, ara està plena de feixisme i una misèria i fa pena. Avui dia tot va pujar una miqueta, l'Ajuntament una miqueta. Això, parlant de general, sense que tots els feixistes. Doncs llavors, a tot arreu estava de moda demanar que es parlés d'això, d'aquest senyor. No? I exigien als catalans que es parlés d'això. Això venia del maig francès i abans del Marcuse. Aquest és el mestre del Marcuse, famós, que és l'inspirador del maig francès, de la revolució que era dels universitaris, dels obrers de França. I aquest senyor va morir bastant abans, eh? I té, els seus llibres estaven com prohibits, es van cremar als Estats Units, eh? Els llibres cremaven la de mitja, però als Estats Units van cremar els seus llibres a l'edat contemporània. I va morir a la presó als Estats Units, doncs, que diuen que el van matar. No se sap si quan, no se sap mai, quan es tracta de presons lliures, no se sap si es mata o es mata. Doncs les altres veu clar, però en aquestes no. Però aquest senyor hi havia estat expulsat d'Àustria abans, va anar a parar, no sé si a Polònia o a l'Alemanya Oriental, i els comunistes també el van engegar fora, se'n van a Suècia, el van engegar fora, i se'n van als Estats Units i el va ficar a la presó. I no. Aquesta és la història d'aquest senyor. Ja en parlarem una mica més d'aquest senyor. Però aquest senyor parla d'una noció que és interessant, que és el que en diu ell, l'economia d'energia nerviosa. És a dir, nosaltres doncs, calculem tots, oi? El mes que ens arriba de les aves, amb economia, el que més destinem tant a menjar, tant a vestir, tant a divertir, tant a pensar. I això ho calculem més o menys bé. Però no tenim consciència de la quantitat d'energia que portem nosaltres dintre i de la que tenim, del que es puja, del que es baixa, tot això, així ho podem gastar més, ho podem gastar menys, i normalment anem estragats. Anem abusant del nostre cos. Ja en parlarem ara més endavant d'això, però comprendreu que hi ha uns gastos fixos que passen a casa, hi ha l'electricitat, l'aigua, etcètera, l'alimentació, que són gastos que mínims, que són indispensables per als operadors. No? Doncs aquestos s'ha de reservar un dinerós que es posen en un sobret i ja, llavors amb els altres que marxin per tot el que vulguem, però perquè ells no els toquem. Doncs bé, això no el cos humà no ho fem, sinó que quan se'ns ha acabat d'això, seguim agafant de coses que no es pot agafar. Llavors ens falla el cor, ens falla el ventre, ens falla això, perquè no té l'energia per alimentar el seu circuit corresponent. Llavors, si les persones tinguessin més consciència de la nostra energia, doncs aniria molt millor, però com que no en tenim, doncs també ho veig. I llavors, de vegades hi ha processos irreversibles. Jo suposo que aquestes dues d'ell no me les va agafar ningú ni més. Tornarà a sortir mai més un mancau i ja està, i està fotut això. Em passa el burro. Em passa l'interessant. Em quedaria amb l'altre dia. Somriure? Sí. Això mateix. Doncs, i això, mira, les conseqüències de fer-ho tot. Doncs bé, tota aquesta zona d'aquí, en principi, seria bo que les tinguéssim sempre carregades. I quan no estan carregades, doncs no fer certes coses perquè no hi ha energia. I per tant, doncs s'ha d'estalviar. I llavors s'ha de descansar perquè es carregui. No? I llavors, com a cosa gruixuda, que és la més fàcil sempre de captar, doncs aquesta sensació d'optimisme. És a dir, la persona que no està optimista necessita descansar, necessita reposar, necessita retirar-se de certes coses, necessita, doncs reduir gastos. Què diem vulgarment en economia, no? Reduir despeses. Doncs sóc un desastre, eh? No, és que ja la sabia, passeu així. Sí, no, però és que el parlo bastant mal. Això és una cosa que ens interessa a tots. Però per això, que esclar, això no es pot mesurar amb números, com la moneda, no? Però sí que la sensació la tens o no la tens. Acostumar-se a tenir sempre la font plena, eh? Les fonts de les aigües, les fonts d'aigua, normalment estan ben construïdes, tenen un dipòsit, i van tenir un primer dipòsit, i quan està dalt és quan comença a rejar la font. I la font sempre surt del que sobra. I nosaltres també hauríem de funcionar cap a fora amb el que ens sobra. Llavors la persona és sana, de nervis, està sana de nervis perquè fa, dona el que li sobra, el que li sobreix. I sempre està plena, sempre té el dipòsit carregat. En canvi, per desgràcia, dona la impressió de la majoria de gent, oi? Que estan tots eixuts, tots caiguts, tots i el jove sí encara, perquè el jove està encara a la plenitud de la vida, no? I se l'amimen molt i se l'exigeix poc, no? I llavors doncs, el jove encara, quan comença a ser una lletra grandet, ja te'l trobes pensit, rogadet, caigudet, tristet, i tal. I mira, això no hauria de ser, la persona hauria d'estar sent preparada, no? Sobre així, no? Sobre això, i optimista. I allò que diu
si obres viu davant dels diputats, no? Doncs això hauria de ser totes les persones, no només els escoltes. Davant dels diputats és una ocasió de trasparnos, una ocasió de demostrar la clase de mi, tot això. Per tant, doncs, fixeu-vos que és important tota aquesta substància reticular, que ens l'anem trobant cada vegada més amunt, més abundant. I llavors, doncs, fora d'això, doncs, hi ha totes aquestes coses de la substància blanca. La substància blanca, hi ha dues classes de substància blanca. Aquí està una mica molt dibuixat, i hi ha una que està més massa grossa, que és aquesta. Oi? Veieu que aquí hi ha uns puntets, aquí, així, aquí, així, forats així. Aquests puntets separen una substància blanca d'aquí i una substància blanca d'aquí. Aquestes substàncies blanques són de dues classes, unes de pujada i unes de baixada. Perquè les de sortida i d'entrada són només aquestes i aquestes. I llavors hi ha les de pujada i baixada, és a dir, la connexió del que passa aquí amb més amunt i el que passa de més amunt amb aquí. El que no hi ha, i aquí anem a preguntar-vos com penso, el que no hi ha és connexió amb sota. És a dir, no hi ha de baixada, és a dir, a cada nivell hi ha pujada cap amunt i baixada d'amunt cap allà, però no d'aquí cap avall. És a dir, que es van acabant. És a dir, cada una, és com si fos pel final, tot s'ha anat cefalitzant, s'ha anat tenint cap al cervell. I llavors hi ha connexions cap al cervell, o cap a dalt. Llavors el cervell també baixa cap a elles. Però cada una d'elles no fa de cervell en la de sota. Això és substància blanca. Sí, substància blanca. Llavors ja es veu aquí, per les fletxetes aquestes, que tota la part exterior és la part de pujada. I la part interior és la part de baixada. I aquí explica una miqueta cap on va, que això és una cosa bastant complicada. És a dir, ja. És a dir, ara agafeu aquest tros d'aquí de puntets cap a fora només, cap a fora. Llavors hi ha unes ratlles, així, es veu aquesta ratlla groga així, aquesta ratlla groga així, aquesta ratlla groga així, aquesta ratlla groga així, són àrees, una àrea aquí, una àrea que va d'aquí a aquí, una àrea que va aquí, una àrea que va aquí, i una àrea que va aquí, i una àrea que va aquí. Llavors, si aneu llegint, doncs us trobareu, a veure quina és la més baixa de totes, la més baixa de totes és la dels cerebel, que és aquesta d'aquí, feix cerebelós ventral, aquest d'aquí, i aquest feix cerebelós dorsal. Aquestes dues són les que s'encarreguen de connectar la medul·la amb el cerebel que està aquí, que és el que controla el conjunt dels moviments del cos. I és el que el cerebel és el cervell dels moviments generals, per exemple, per caminar, per dansar i coses d'aquestes, els moviments generals del cos estan centralitzats en el cerebel. El cerebel aquí està pintat per aquí al mig, no ho trobo, aquí està un truset aquí, un truset aquí. Sí. És que això és més baix, això està així. Recorda't que està així, eh? És un tall. Sí, el quart l'hem posat així perquè la pissarra que ho veieu, però això diria més així, totes són iguals. Llavors hi ha un tros destinat a connectar amb el cerebel. I viceversa. A veure, no és aquest que posa feix estàtic o posicional, aquest està a l'altra banda dels puntets, i del cerebel i venen així, i arriben aquí, i influencien el moviment. Enteneu què vull dir? És a dir, això d'aquí va parar a la part sensitiva del cerebel, que és aquesta part d'aquí, la part sensitiva del cerebel, que és el que rep la informació de com està tot el cos de conjunt. Perquè en particular cada nivell de la medul·la té la seva informació. Enteneu de com està. Però el conjunt del cos per unificar, perquè ja faci uns moviments generals, i que no tingui de fer, com els... aquells que van fer moviments d'aquestes així, de mecànics, sinó que sigui una cosa unificada per fer uns moviments de conjunts, primer haig de tenir una idea del conjunt del meu cos, de com està, la posició del meu cos. I això de la posició del cos, doncs posició, veieu, posició tot muscular, si el tinc el muscle així. Clar, jo si haig de caminar i estic així, haig de fer un moviment diferent de si estic així. Estic així, has de partir d'una situació que és diferent de que si estic així i has de fer això. Per tant, jo abans de posar-me a caminar haig de saber com estava. Doncs tot això li arriba en el cerebel, oi? Des d'aquí, sentits, per exemple, aquest verdet aquí, to muscular, veus? To muscular, aquí el muscle avisa que està d'una manera determinada, avisa per aquí, d'aquí passa aquí, d'aquí passa el cerebel, puja fins al cerebel, llavors el cerebel dona l'ordre corresponent, aquest ordre corresponent baixa per aquí, feix estàtic o posicional, i de prestament atencional, és a dir, de posar-se en moviment, etc. Llavors aquest entra per aquí darrere, que ho he posat amb unes fletxetes així per no enredar-ho més, entra per aquí darrere i mou el peu corresponent, o el que sigui, o para, o atura amb un peu, o el que sigui, una mà, o el que sigui, no? Entenc?
explicaré una cosa, no? Està vist una miqueta el procés aquest, no? Doncs igual com passa amb el cerebel, passa amb diferents altres coses. Aquest, per exemple, aquest aquí també és interessant, és el proprioceptiu, aquest és el del to muscular, i aquest, veus, to muscular, i aquest és el proprioceptiu, però no és muscular, sinó allò que us deia dels moviments dels teixits entre ells i coses d'aquestes, no? Doncs tot això també tot arriba a dalt. Aleshores, hi ha diferents coses, eh? Aquest va al tàlam, que és una cosa més amunt, al tàlam també aquests dos, bueno, el tàlam, que ja l'explicarem per què serveix, eh? Porta la informació que faltaven, que és més amunt, eh? Això és el cerebel i el tàlam està aquí, eh? Aquest nivell d'aquí, que és més amunt. I finalment, aquí hi ha els feixos piramidals, eh? Aquí, bueno, aquest tros d'aquí, i aquí, aquest tros d'aquí, suposo que és aquest, que van a dalt de tot, fins aquí dalt. Fins a dalt de tot el cervell. Llavors aquests baixen, cada un baixa per on li convé. Eh? El respiratori, fer instintiu, això ja ho anirem explicant després quan fem el sistema general. Però vull dir, hi ha totes les coses. Eh? El feix piramidal de baixada està aquí. Eh? Un tros està aquí, un altre tros, aquest és aquí. Feix piramidal lateral i feix piramidal medial. Aquests dos són els dos de baixada, des de dalt de tot. Els piramidals són els que baixen al dalt, ja us anirem veient. Però vull dir-vos que tota la zona blanca està compartimentada segons on vagi, segons d'on vingui. Ho enteneu això? I per altra banda, per acabar de complicar, veieu que hi ha aquestes ratlletes morades. Aquestes ratlletes morades són degudes a l'acumulació creixent, no hi estan en totes les mèdules, només està amb les de més amunt. Les de més amunt, a pesar de que hi ha aquests engrossaments, a més tot en general la mèdula augmenta per acumular els nervis que pugen de les de més a baix. Ostres, es va fent gros, oi? I aleshores, això d'aquí, a veure si me'n recordo, veieu que posa una S, una L, una D i una C, doncs per aquí passen els que pugen cervicals, per aquí passen els que pugen dorsals, aquí passen els que pugen lumbars i aquí els que pugen de les sacres. Els nervis que venen de la mèdula de més en baix de tot, aquests pugen per aquí. I aquests hi són sempre, perquè els arreplega totes. En canvi, doncs les sacres no tenen aquest, ni aquest, ni aquest, perquè encara no n'hi ha. Suposo que ho enteneu, eh? I en aquestes coses d'aquí, aquestes, quan comencen a pujar només hi ha les seves. Però aquí s'ajunten amb les de les lumbars, aquí s'ajunten amb les de les dorsals, aquí s'ajunten amb les de les cervicals, i per tant aquí puja gruixut això. Ja ho enteneu? I viceversa, de baixada passa el mateix però al revés, eh? Així és, sacres, lumbars, dorsals i cervicals, amb aquestes capes així concèntriques. Ara penseu una cosa, els metges fan avui microcirurgia, i amb uns bisturís i amb unes agulles.